benvingut, deixa'm llegir, per aquí no vull equivocar-me, és el director general, correcte, d'Euroregió Pirineus Mediterrània, flamant director, el Xavier Bernard Sanz. T'has posat corbata i jo no sabia què fer amb aquesta calor, però ben fet, ben fet. El debut mai s'oblida. Una primera impressió és la, com deia Coco Chanel. Sempre m'ha dit, la meva mare, la primera impressió és la millor. Doncs, the floor is yours. Bueno, doncs, sóc en Xavier Bernard Sanz, molt de gust estar amb vosaltres, doncs sóc català i francès, així que sóc també un exemple del que és l'Euroregió, una barreja de cultures, nascut a Toulouse de Llenguadoc i content d'estar amb vosaltres perquè la cooperació és el meu àmbit d'història, de vida i de treball professional. I bueno, encara no estic en el càrrec oficialment, però ja el Joao i tot l'equip em coneixen i estic ja treballant amb la presidència, Rafael i els de Toulouse i de Balears. Us faré una breu presentació de la història, però sense passar el que ha dit el Rafael, solament dir-vos que l'Euroregió, més que tot, és una eina de cooperació, d'acord, entre tres territoris. I la idea dels polítics, dels presidents, quan van crear l'Euroregió, com bé l'ha dit el Rafael, era desenvolupar projectes a ajudar el territori, a la gent, als ciutadans dels nostres territoris, a fer projectes en comú. L'altra banda de l'Euroregió, en el nom, és Euro. Som la primera Euroregió, d'acord, creada en la forma d'AST en Europa. El 2014 vam rebre un premi, sempre els premis són importants, com la millor euroregió d'Europa en termes de governança, de projectes. En Rafael hem parlat de punt de comissió. Tenim 5 projectes europeus, tant d'investigació en la salut, en la recerca i ara mateix en la cultura, que estem involucrats amb altres euroregió, amb altres, diríem, partners de tota la Unió Europea. Així que per vosaltres som també al vostre servei per anar a buscar, per anar a ajudar-vos a buscar socis, no solament de la banda de l'euroregió, avui és el tema, però també anar a buscar socis arreu d'Europa. Doncs això també és el nostre treball, treballar amb tot i amb vosaltres, perquè coneixeu encara millor que nosaltres l'àmbit de la cultura, tot i que el Joao que us presentarà conec molt bé la cultura. Just som també representant dels nostres tres presidents que estan aquí i com veieu, dos presidentes, la presidenta Carol Delga d'Occitània, la presidenta Armengol a l'esquerra del president Puigdemont que coneixeu de Balears i el president de Catalunya. Estan aquí, les fotos són sempre millor per veure la seu que és vostra. Quan vulgueu podeu vindre a Perpinyà, que també es parla una mica català. Doncs no tingueu por de vindre a visitar-nos a Perpinyà, que no estem encara, però a meitat de setembre estarà finalitzada al centre del món, a l'estació de Perpinyà. Doncs és un lloc, els polítics han decidit posar la seu a Perpinyà i com bé ha dit Rafael, penso que estratègicament és també pels de França, perquè França, com el conseller Gibert ha dit, França, a vegades, jo també soc de Barcelona, soc tant de Barcelona com de Toulouse, a vegades quan parlem de França, parlem de París, d'acord? Però França no és París. A Toulouse és com si vosaltres diguéssim que Espanya és Madrid, no? Val? Els francesos, els de Toulouse, els de Marsella, volen també tindre un treball, un paper important a nivell del desenvolupament econòmic. Teniu la sort, aquí a Barcelona, de tindre una regió occitània molt potenta, d'acord, en molts àmbits. I la cultura és la prioritat de la senyora presidenta Delga, que era, no sé si és encara alcalde de Marta Tolosan, que és una ciutat on, he parlat amb un de vosaltres en la CT de Ceràmica, que és un dels actors principals de la cultura, de l'àmbit dels arts, no? L'artesania. Doncs per dir-vos que la cultura fa part del desenvolupament de l'estratègia de la presidència d'Occitània. Això vol dir que Catalunya, Balears i Occitània tenen com a voluntat desenvolupar el paper de l'economia cultural i en els tres territoris. Just per dir-vos que canvia la presidència,
ens toca la presidència catalana doncs, des del fa un parell de dies, 10 dies, a Perpinyà s'ha fet el trasllat de presidència, com veieu, entre Carol Degà i el president Puigdemont. I doncs és una presidència rotatòria de cada any i mig. Ràpidament, perquè el Joao Lobo us en parlarà, la cultura existeix des de fa anys, no hem esperat el 2017 per fer actuacions culturals, sí que és un eix principal de l'euroregió, per què? Perquè la cultura fa d'una banda l'aspecte llengua, l'aspecte idioma, l'aspecte patrimoni, i això va ser el primer eix de desenvolupament de l'euroregió. Una llengua en comú, quan és una llengua comú, cosina o agermanada, que sigui l'occità o el català al nord del Pirineu i per a les Balears i Catalunya, un mateix idioma o molt semblant amb la cultura, amb tot la idea de compartir un patrimoni en comú. Això vol dir que hi ha moltes trobades, hi ha hagut una aquest any a Castellonari de l'Euroregional, de professional, i hi haurà una molt aviat també en país occità, però no Pont du Gard, a prop de Nîmes. Just dir-vos que l'euroregió no és solament cultura, tot i que la cultura és essencial per al nostre futur, també la innovació, però la cultura pot ser innovadora, d'acord? Per què innovació? Perquè l'Europa, com us he dit, l'Europa té prioritats. I si veiem les prioritats de l'Europa, la prioritat principal és crear riquesa a partir de la innovació. Crear integració social i econòmica. Doncs si veiem l'eix d'Europa, que és creixement, innovació, integració, la cultura pot, si voleu, entrar en la prioritat de la innovació. Doncs quan parlem d'innovació no és únicament els avions, no és únicament els satèl·lits, el digital, però pot ser el digital aplicat a la cultura, pot ser el treball d'interconnexió de projectes culturals. Tot això és part de la innovació. L'altre àmbit importantíssim, com sabeu molt bé, estem fent molt treball sobre la qüestió del desenvolupament sostenible. Per vosaltres, cultura, què és el desenvolupament sostenible? Quan parlem de canvi climàtic, quan parlem de patrimonis que estan en perill degut al canvi climàtic, el vostre paper com especialista de patrimoni. Patrimoni cultural pot ser ampli, pot ser paisatges, pot ser natural, pot ser lingüístic, d'acord? Quan parlem de desenvolupament sostenible, és vosaltres que feu el link, la connexió entre tots els àmbits. I penso que és l'altre eix important de l'euroregió que també poden integrar a projectes com els vostres. I per supòs, aprofundir la identitat euroregional, la cultura. Com us he dit, tenim un passat. No faré, jo sóc tan biògraf com el Rafael, però també historiador, no us faré, refaré la història perquè no es fa la història, es parla de la història però no es refà, però tenim moltes coses en comú, tant amb Balears com amb Occitania i, per supost, tot el territori català. Ràpidament ho he dit, vosaltres i els eixos de treball, i el Joao Lobo us parlarà del contingut que s'espera dels vostres projectes, que s'ha d'integrar en els projectes europeus. És a dir, les prioritats nostres deben encaixar en les prioritats europeus. No podem fer projectes a part. I com molt bé sabeu, tant el president Puigdemont que la Carol Delgà creiem en Europa. Catalunya creu en Europa. Balears també. Sense Europa no estaríem aquí. D'acord? Catalunya i Espanya no estaria al punt que està. Fa 30 anys no hauríem pogut tindre una reunió com aquesta de cooperació amb França i Balears. Doncs això no s'ha d'oblidar. Els que diuen que Europa no serveix per res, avui estem aquí, no hi ha ningú de representació de la Unió Europea, però bueno, està gravat, li enviarem al comissari de Cultura, que l'Europa és el nostre futur. I els territoris regionals, els territoris en general, són el paper clau de la Unió Europea. I vosaltres teniu un paper essencial per transmetre la idea europea. Si feu cooperació, feu Europa. Si feu cooperació, feu desenvolupament, feu integració social, feu un teixit empresarial. I jo suposo que el nou secretari Gibert, que és emprenedor o que ve de l'àmbit d'emprenedoria, la cultura a vegades, sovint, s'ha parlat de la cultura com oci. O sigui, bueno, no aportant valor afegit,
però jo sé que molts de vosaltres viviu d'aquesta feina i fent feina a molta gent. És un teixit empresarial, és un futur nou i no s'ha de deixar de banda. Hi ha el turisme, que és important, el turisme pot ser cultura, hi ha empreses digitals, hi ha empreses del 2.0, del 3.0, que poden ser, i sobretot a Barcelona, però no solament a Barcelona, indispensable per al desenvolupament dels nostres territoris. I, per suposat, el patrimoni, que és el més conegut, el més controlat. I per acabar, l'Euroregió, estem aquí per ajudar-vos, ajudar els territoris a fer coses en comú. No estem aquí per fer una eina únicament de convocatòria de finances, d'acord? Estem aquí per ajudar-vos. Som també una eina d'ajut tècnic. Coneixem molta gent a Europa, molts projectes a Europa, per ajudar-vos a muntar projectes, no solament entre nosaltres tres, com he dit, però també a Europa, d'acord? Fem convocatòries propis, amb calés de les tres regions, però la idea és anar amb aquest calés, amb vosaltres, ajudar-vos a cofinanciar projectes amb fons europeus. Interreg, FEDER, FFC, hi ha moltíssims, d'acord? I estem aquí amb Europa Creativa, just darrere meu, hi ha fons específics, sectorials, geogràfics, i això som especialistes per ajudar-vos. Vosaltres també sou, segurament, però no solament cal buscar fons al nivell cultural, cal ser més, com diria, més fi, més adaptable i anar a buscar fons en altres, fons de cooperació, d'indústria, perquè la indústria pot ser cultural també, d'acord? Doncs nosaltres us ajudarem amb el Servei de Cultura de la Generalitat per anar a preparar i projectes. I per suposat, cultura diu compartir coses. I és veritat que França, Catalunya i Balears tenim moltes diferències, sobretot administració. Tenim funcionament molt diferents, però molt. I estem aquí també per ajudar-vos a entendre el company de l'altra banda que no té els mateixos tràmits oficials. I a vegades és més complicat ser francès que català, però en altres àmbits és més fàcil de ser francès que balears, d'acord? Doncs estem aquí per ajudar-vos a entendre les cultures administratives, que són el que són. I res més, penso que quasi he acabat. Com us ho he dit, el sector cultural i els nous models digitals són la prioritat, seran cada vegada més la prioritat dels nostres presidents i de la Unió Europea, sobretot, i que serà per vosaltres també un repte per al futur d'inventar projectes nous a nivell de la cooperació. En les línies d'actuació que farem o que estem fent és continuar a treballar a coneixement dels empresaris de la cultura, perquè és veritat que el Servei de la Generalitat coneix molt bé les entitats culturals dels territoris, però a vegades hi ha entitats que estan al límit de la cultura que potser podem afegir al nostre treball conjunt. Doncs s'ha de pensar als límits de les àrees culturals, que a vegades no són tan definides com podria ser, i seria la nostra idea de conèixer encara millor el teixit industrial i econòmic del turisme tan territorial com sectorial, i entre altres el turisme i el turisme rural i la cultura a nivell turístic. I res més, dir-vos que estem al vostre servei, som un servei públic, europeu, transfronterer, transterritorial. Balears és part forta d'aquest projecte. Occitània i Catalunya tenen una història també de cooperació, i res més, dir-ho que estic encantat, encara no estic aquí, però estic amb vosaltres. Un fort aplaudiment!